Hola, peixos, pops i crancs. Com anem, dofins i pingüins? Hola, balenes i taurons. Què em recordeu? Sóc la Pilar, la iaia de l'Enzo, de la classe dels pingüins. L'altre dia em van trucar les senyors de la guarde i em van dir: Pilar, per què no expliques un conte als nens? Em va semblar molt bona idea. Vaig trobar-ne un que té un secret. Estigueu molt atents, perquè quan s'acabi el conte sabreu una cosa que potser ningú us ha explicat. El conte es diu La poma que volia ser una estrella i és una adaptació d'un conte huitxol. Els huitxol són una tribu que viuen a Jalisco, Mèxic, i expliquen aquest conte als seus fills abans que es facin grans. Comencem? Doncs vinga. Hi havia una vegada una poma. Una poma que estava molt trista, molt trista. Li preguntem per què està tan trista? Poma, per què estàs trista? Perquè vull ser una estrella? Jo no he nascut per ser poma, he nascut per ser estrella i fer corredisses pel cel a les nits i brillar molt i molt i molt. Que feliç seria si jo fos una estrella. Quan arribava el dia, encara estava més trista i s'enfadava amb tothom. Les seves companyes, les altres pomes del pomer, li deien: Pometa, no estiguis sempre trista i enfadada. Vine a jugar amb nosaltres, que ens ho passarem molt bé. I ella responia: Jo no puc anar a jugar amb vosaltres. Tinc moltes coses a fer. És que jo vull ser una estrella. No vull estar presonera de les branques d'un pomer. Vull ser una estrella i només vull ser això, una estrella. Un dia va decidir preguntar als ocells que vivien en la branca del seu pomer on eren les estrelles de dia. Els ocells li van dir: Estimada poma, les estrelles de dia són al cel. Sempre són al cel. El que passa és que no les veus perquè està el sol. I el sol té una llum molt potent, tan potent, que no deixa veure les estrelles al cel. Però sempre hi són. Ella es va quedar molt sobtada amb aquesta resposta i llavors va pensar: Has d'anar a buscar unes ulleres que em permetin veure les estrelles quan és de dia. Mentre buscava aquestes ulleres, van arribar els vents, bufant molt i molt fort. Com que estaven cansats, van decidir d'aturar-se i bufar una mica la branca dels pomers. La poma, com que veia que venien de molt lluny, els va preguntar: Vents, vents, vosaltres heu vist les estrelles? I els vents li van dir: És clar que sí, poma, nosaltres bufem de dia i de nit. I ella va dir: I les estrelles estan sempre quietes o es mouen? Els vents van respondre: No estan mai quietes. Les estrelles es mouen a una velocitat com si fossin cotxes de carreres. I la poma va pensar: Uala! Que emocionant seria creuar el cel a les nits a la velocitat
d'un cotxe de carreres. Ja tinc una altra cosa a fer. Mirar com puc córrer com un cotxe de carreres. Els vents, quan van descansar, se'n van anar bufant i bufant molt fort. Va arribar al final de l'estiu. Al final de l'estiu, no sé si sabeu que les pomes maduren i cauen del pomer al terra. Pum. Pum. Una família va decidir d'anar a passar el dia al camp i va passar per l'hort on hi havia el pomer de la poma trista. Van veure les pomes del terra i van pensar: podíem agafar-ne una i a veure com estan, perquè ara és l'època que estan molt madures, per això cauen dels arbres. La nena va dir: vinga, va, sí, papa, agafa'n una, agafa'n una, que mira, fan molt bona olor, fan olor de madures. I el papa la va agafar i va dir: ens la duem a casa i ja tenim les postres aquesta nit. Llavors, els dos nens es van posar molt i molt i molt contents, perquè tenien moltes ganes de tastar-ne una poma madura. Quan van arribar a casa, van agafar un ganivet i van tallar la poma. Però no la van tallar així, del clotet a la tija, no. La van posar en horitzontal perquè van explicar als pares, als fills, que si la tallaven així en horitzontal era millor, estava més estabilitat i quan ells fossin grans i la partissin, doncs llavors no tindrien cap problema ni es farien mal. Va obrir la poma i li van donar als seus fills. La nena, quan va veure la part que li havia tocat, va cridar molt emocionada: papa, mama, mireu, mireu què té aquesta poma! Els papes van anar corrents a veure què tenia la poma. I la nena va dir: mireu, té un estel de 5 puntes, aquesta poma. I a més fa una olor de madura. Que rebonica que és! Sabeu qui era aquella poma? Era la poma que havia viscut trista tota la vida i no s'havia adonat que dins seu tenia el que buscava fora, un estel enorme de 5 puntes. Us ha agradat? I vosaltres, què teniu dins vostre? Segur que tots teniu un enorme estel.